Ui, no surt als 30 anys, És broma. Gran Pep. Molt bé. Fa bona olor, És bona, talleu. La regala con el pa. Aquesta. Jo que ens fem una foto. 37 anys, la teniu a l'església. Joan ens obre les portes. Què dieu? Què dieu, que estic gravant? Doncs mira, que ja teniu l'oportunitat de fer-vos la foto aquí a la porta de l'església de Can Roure, que és la típica, bueno, que passeu pel poble de Matadepera i passar per Can Roure és els inicis del poble. Poseu-se bé, poseu-se. Ei, que és una foto única, no es tornarà a produir mai més, a no ser que ens el trobem. Poseu-se bé. I la bandera? I la bandera? Ara. Como lo digas, dice la bandera. Vine, Eva, vine. Mira, Mira un poquito más.